Per a algú que estigui investigant els seus avantpassats, pot ser interessant plantejar-se un dels anàlisis d'ADN que existeixen al mercat, especialment pensats amb aquest objectiu. I tot i que existeixen diferents tipus de proves, diferents parts de l'ADN a tenir en compte, la major part d'empreses es centren en analitzar l'ADN autosòmic, que a banda de ser el majoritari, és el que ens vincula amb els avantpassats de totes les branques. Bé, més o menys. En aquest vídeo intentaré explicar com funciona un test d'ADN autosòmic orientat a la genealogia, quina informació ens pot donar i quines limitacions cal que tinguem en compte. Com ja he explicat en un vídeo anterior, el genoma humà està format per 23 parells de cromosomes, 46 cadenes que contenen tota la informació genètica necessària per la vida i que rebem a parts iguals del pare i de la mare. Cadascuna d'aquestes cadenes està formada per la successió de milions i milions de nucleòtids, les 4 peces amb les que es codifica aquesta informació i que representem amb les inicials adenina, citosina, guanina i timina. Del conjunt dels 23 cromosomes que rebem de cadascun dels pares, 22 són els anomenats autosomes. Cadascun d'aquests autosomes es forma per recombinació aleatòria dels 2 cromosomes que té el pare o la mare. Per exemple, el cromosoma 1 que rebem del pare es forma en fragments dels seus 2 cromosomes 1, que els ha rebut dels seus pares, és a dir, dels nostres avis paterns. Per tant, cadascun dels 22 autosomes que rebem del pare els formen fragments que venen dels 2 avis paterns i els 22 autosomes que venen de la mare per fragments dels 2 avis materns. Extrapolant, cada fragment que ve d'un dels avis pot estar format per fragments dels seus pares, és a dir, dels nostres besavis, i així successivament, de manera que podem entendre el nostre ADN com un mosaic format per informació genètica dels nostres avantpassats. Això vist des del nostre punt de vista en relació amb els avantpassats, però vegem què passa des del punt de vista dels avantpassats cap als seus descendents. En el moment de tenir fills, tant el pare com la mare transmeten a la seva descendència la meitat del seu ADN. Com que el procés de recombinació és aleatori, cadascun dels fills rep una meitat diferent dels pares. Hi ha una part que pot coincidir, però n'hi ha una altra que no. Per exemple, aquí podeu veure la comparació entre els meus cromosomes paterns i els del meu germà. En verd, veiem les regions en què la seqüència és idèntica i, per tant, l'ADN prové del mateix avi. I en vermell, les que són diferents. És a dir, que on un ha rebut l'ADN de l'avi patern, l'altre n'ha rebut de l'àvia. En els cromosomes materns passa exactament el mateix. Una part coincideix, però una altra no. Una conseqüència d'aquesta transmissió aleatòria és que cadascun dels fills rep proporcions desiguals de l'ADN dels seus avis. És cert que rebem el 50% de cadascun dels pares, però pot ser que aquest 50% que ens ve de part del pare, un 30% vingui per la part de l'avi patern i un 20% per part de l'àvia paterna. O sigui, que per una banda tenim que a mesura que ens allunyem d'aquest avantpassat comú, la proporció d'ADN és menor. A cada generació, els segments que provenen d'aquest avantpassat es van dividint i recombinant-se amb l'ADN d'altres avantpassats, d'altres branques. Però a més, com he dit, aquesta herència és aleatòria i desigual, així que d'alguns avantpassats en tindrem més quantitat del que seria esperable i d'altres en rebrem menys, fins a arribar al punt en què l'ADN d'un avantpassat concret ja no es transmet a la següent generació. És per això que és molt difícil calcular el grau de parentiu entre dues persones que comparteixen ADN, sobretot si l'avantpassat comú és molt llunyà. I és per això també que dues persones que estan emparentades poden no tenir gens d'ADN en comú. Tot dependrà de la distància que els separi en termes de generacions i també de l'atzar. Així doncs, un test d'ADN tractarà de comparar la seqüència genètica de dues persones per veure si existeix un segment on aquesta seqüència sigui idèntica, cosa que indicaria l'existència d'un avantpassat en comú. I així, amb l'ajuda d'un ordinador, començaríem a comparar les seqüències. A, T, G, C, A, T, A, G... Però un moment, tampoc és ben bé així, ja que hem de tenir en compte un parell de qüestions. Per una banda, estem parlant d'un volum enorme de dades. Penseu que només el cromosoma 1, que és el més llarg, ja té una seqüència de 249 milions de bases. I la suma dels 22 cromosomes és de gairebé 3.000 milions de bases. A més, per cada cromosoma en tenim 2 còpies, així que s'han de comparar aquestes 2 còpies amb les 2 còpies de cadascuna de les persones que hi ha a la base de dades, per la qual cosa, encara que ho faci un ordinador, el volum de dades és ingent. Però per altra banda, tenim que el 99,9% de l'ADN de tots els humans és exactament el mateix, cosa que si ens ho parem a pensar és evident. L'ADN no deixa de ser el manual d'instruccions de qualsevol ésser viu, i per força tots els individus d'una mateixa espècie han de funcionar igual. Des d'un europeu fins a l'aborigen de l'illa més remota del Pacífic, tots tenim les mateixes instruccions, que contenen des de la producció de proteïnes i enzims
fins a la formació d'òrgans com el fetge o el cor i el desenvolupament dels complexos sistemes que formen el cos humà. Tot i que la tecnologia per seqüenciar el genoma complet existeix i cada vegada és més assequible econòmicament, la major part dels tests d'ADN funcionen analitzant només determinats marcadors, punts concrets de la seqüència on se sap que existeix una certa variabilitat. Els marcadors més utilitzats són els anomenats polimorfismes de nucleòtid simple, o SNP, SNPs, per les seves sigles en anglès. Com el seu nom indica, un polimorfisme de nucleòtid simple és un punt de la seqüència on un nucleòtid ha estat substituït per un altre. I en aquestes proves comercials s'acostumen a analitzar 700.000 SNPs, 700.000 marcadors al llarg de la seqüència de 22 cromosomes. En relació amb el total d'ADN, això és molt poc, és un 0,02%, però és suficient per determinar si dues persones estan emparentades genèticament. El resultat primari del test és el que podríem dir-ne una versió simplificada del nostre ADN. Una llista amb cada marcador analitzat, la seva ubicació dins el genoma, amb el cromosoma i la posició dins la seqüència, i els valors dels dos nucleòtids, el del cromosoma patern i el del cromosoma matern, tot i que de moment no tenim manera de saber a quin dels dos cromosomes correspon cadascun d'ells. Però aquests resultats per si sols no ens diuen gran cosa. Necessitem, ara sí, comparar-los amb la resta d'usuaris del laboratori on ens hem fet la prova. Així que entre dos usuaris s'aniran comprovant un per un els valors de cada SNP. És a dir, si un dels dos nucleòtids d'un usuari coincideix amb un dels dos nucleòtids de l'altre usuari. Òbviament, la coincidència d'un o uns pocs SNPs no són indicatius de res, ja que es pot deure a la casualitat. És per això que els laboratoris fixen un llindar a partir del qual una successió de marcadors forma un segment. 500 SNPs, 900, 1.000... I ara sí, si hi ha una quantitat de marcadors consecutius coincidents, es considera que tot aquell segment és coincident. I per tant, que hi podria haver un parentiu. A partir de la quantitat d'ADN que comparteixen aquestes dues persones, podem fer un càlcul del parentiu i començar a buscar l'avantpassat comú. Però per no allargar-ho massa, això ho parlarem en un proper vídeo. Si us ha agradat aquesta primera part, podeu fer clic al botó m'agrada i, com sempre, us podeu subscriure per donar suport al canal i per estar al corrent de les noves publicacions. Fins aviat!